El cantautor Salva Racero ha presentat el seu treball Immortals i ho ha fet a casa. El manresà de naixement i solsoní d'adopció va fer públic el passat mes d'abril que tirava endavant el seu primer disc en solitari. trobaran cançons amb ritmes més, més animats, cançons més tranquil·les, lletres reflexives... Intentaré doncs, transmetre aquest, aquesta, aquestes lletres doncs, a, a l'hora de, de fer el concert en directe també després d'oferir diferents concerts a Barcelona i a Terrassa, entre altres, el passat 24 de gener va visitar el Teatre Cursal de Manresa, acompanyat de Jordi Martínez a la guitarra, el sorienc Mateu Pere Miquel al teclat, Jordi Franco al baix i Martí Sánchez com a bateria. Perquè, de fet, som tota la vida i perseguit eh, aquesta il·lusió de fer el meu propi disc i, i ha arribat, ha eh, arribat ara per quedar-s'hi i avui doncs és el, diguéssim que seria el bolo oficial no? de, de, de l'estrena del projecte Immortals. I el començo aquí a casa, a Manresa, amb, amb molta, molta il·lusió. La setmana passada vam ser Terrassa, però aquí a casa doncs, et fa especial il·lusió. No? Salva Racero és conegut per ser la veu de la mítica banda Lax Ambusto i també per ser un dels actors del musical Maricel.